Bé, moltes gràcies per la vostra assistència en aquesta roda de premsa, que com sabeu hem convocat després d'aquesta reunió que hem tingut, aquesta primera reunió entre Esbalda de Palma i jo com a president del Consell Insular de Mallorca. I no puc començar d'una altra manera que dient que és una satisfacció poder rebre en aquesta casa, en aquesta institució, en el meu amic i avui Esbalda de Palma, en Jaume Martínez. Perquè com comentaves, Esbalda, anam amb una línia clara de feina, amb molt bona sintonia i amb molt bona coordinació entre les tres administracions, ja sigui l'Ajuntament, el Consell Insular i també el Govern de les Illes Balears, per evitar el que ha succeït durant altres èpoques en aquesta illa, de que cada institució era un departament en estanc que feia les seves propostes, les seves línies de feina i en el final hi perdien tots els mallorquins i concretament la gent de la ciutat de Palma. Per tant, màxima coordinació entre les tres institucions i anam amb una línia clara de feina en benefici de tots els mallorquins i de tots els palmesans. Com el bé dit Esbalda, principalment dos temes s'han tractat en aquesta reunió. El primer és la qüestió de mobilitat, que sabeu que Mallorca està embossada i concretament totes les entrades a Palma, que són responsabilitat de la institució insular, estan embossades pràcticament els 365 dies de l'any, les 24 hores del dia, i han comentat en primer lloc les iniciatives que des del primer moment en què hem arribat en aquesta institució han posat en marxa i concretament han xerrat de l'eliminació del carril Burbao, que és una xapussa que va fer l'anterior executiu d'aquesta institució, que el que ha provocat és més retencions, més inseguretat i que hi ha un caos no únicament a l'autopista de Llevant, que és, sinó també a les altres entrades de Palma, ja sigui l'autopista d'Inca, a l'entrada de la carretera de Sineu i concretament també a tot el que és l'entrada del Coll d'en Rabassa i del Molinar, perquè en aquesta zona, per exemple, i perdona'ls una data, a una dada, hi ha un augment d'un 66% de número de vehicles que entren per la zona del Molinar i del Coll d'en Rabassa, que antes ho feien per l'autopista de l'aeroport i que en aquests moments, per no agafar aquest coll de botella, aquest embòs, decideixen anar per altres vies. Al igual que també, si volen una altra dada, les diré que hi ha 1.600 vehicles que en lloc d'entrar per l'autopista de l'aeroport, en aquests moments pot se desvien per l'autopista d'Inca, per l'entrada de la carretera de Sineu i en el final una decisió política que va en contra de la mobilitat de tot el ciutadà de Mallorca afecta molt negativament. Per aquest motiu, des del primer moment, com sabeu, vàrem anar a delegació de govern per aconseguir que l'eliminació del carril Burbao sigui una realitat el més aviat possible. I també han comentat en Esbalda que eliminarem immediatament que tinguem els informes tècnics d'aquesta institució als 80 km per hora a tota la via de cintura. Aquesta sí que és una decisió pròpia, que no necessitem la col·laboració o l'aprovació d'altres institucions i per aquest motiu volem fer feina de manera ràpida, eficient i eficaç perquè l'eliminació sigui una realitat. Per suposat, també han comentat que conjuntament i amb aquesta col·laboració i amb aquesta bona sintonia farem feina per millorar el transport públic de l'illa de Mallorca, però concretament també de la ciutat de Palma. Farem pàrquings dissuasoris, com molt bé comentava Esbalda, i en definitiva durem un pla de mobilitat conjunt entre aquesta institució, l'Ajuntament de Palma, el govern de les Illes Balears, però també inclourem tot el que és l'àrea metropolitana, perquè els municipis colindants a la capital també necessiten poder participar d'aquest pla de mobilitat, ja sigui Marratxí, ja sigui Llumajor, ja sigui Calvià. Sense una feina conjunta, l'objectiu que és desembossar les carreteres de Mallorca no serà una realitat. Per tant, farem feina colze a colze i de manera intensa per aconseguir aquest objectiu, que hi hagi més fluïdes a les carreteres, més seguretat i sobretot que la gent no se posi tan nerviosa perquè arriba tard en el metge, arriba tard a les escoles, arriba tard a la feina i en definitiva necessitem donar solució a aquest gran problema. I ja el segon tema important que ha comentat Esbalda, la importància que té el turisme per Mallorca i per la capital. Nosaltres estem totalment orgullosos i satisfets de dir que Mallorca és una terra que té com a principal motor econòmic el turisme. Per això és un sector que hem de cuidar de totes les administracions, l'hem de mimar i hem de fer feina per apostar per un turisme de qualitat, sostenible, tant econòmicament, mediambientalment, i apostar
per recuperar tot el que s'ha perdut durant aquestes darreres legislatures. I com és obvi, havien de tractar el tema de turisme perquè a Palma és la principal entrada de turistes que tenim a dins l'illa de Mallorca, ja sigui pel port com també per l'aeroport. Per tant, hem de fer feina conjunta per promocionar la nostra illa, per allargar la temporada, per tenir un turisme de qualitat i també tenir uns límits, perquè sabeu que des de la institució insular volen recuperar la bossa de places turística que va eliminar unilateralment el pacte d'esquerres, una bossa de places que se va aprovar l'any 2019 i que donava seguretat jurídica, però sobretot donava la possibilitat d'augmentar la competitivitat a nivell internacional. Per tant, anirem de la mà en la recuperació de la bossa de places turística, en la promoció turística de la nostra illa, relacionant turisme, deport i cultura, que és els nostres tres eixos, que a les tres institucions farem feina de manera conjunta i sobretot lluitarem contra l'oferta il·legal perquè molt de mal fa en el sector i molt de mal fa a la principal indústria econòmica de la nostra terra. Aquests han estat els temes i per suposat quedem a la vostra disposició pel que necessiteu o vos podeu comentar. Bon cap de setmana.